Ara hem entrat a l'assignatura de socials, d'acord? És com quan estàvem al principi, que jo te l'he fet recórrer tot i hem anat veient les assignatures per sobre, ara hem dit, doncs entrem a socials, d'acord? Quan s'obre aquesta assignatura, a la primera part d'aquí, a la portada, com si diguéssim, hi ha un mur on tu pots escriure i enviar missatges a tota la classe i que el mestre el que fa és aprofitar per dir que s'han publicat una tasca nova, posant la data de quan s'ha d'entregar i tot això, o també podria utilitzar per enviar un missatge a tots vosaltres. I també hi ha un apartat que informa dels pròxims esdeveniments d'aquesta assignatura i una, per exemple, és dir que la propera cosa és que hi ha la data de venciment d'això de la revolució industrial. Això és com si diguéssim el que diu tauler de l'activitat. Hi ha una altra pestanya que ara veurem, que és el treball de classe, i hi ha una altra pestanya que és les persones. Com veiem les pestanyes? Podem fer, per exemple, insertar F7. És a dir, a veure, ens podríem moure, com hem fet abans, amb tabulador i recórrer-ho tot, però ara anem a fer-ho així d'aquesta manera. Llavors, això és el nom de l'assignatura, baixes, fletxes cap a baix. Espera, que corres molt. El que diu tauler d'activitat és el bloc en què estem ara, la pestanya on estem i et diu seleccionada. Per tant, tota la informació aquesta que t'he dit, del mur i els avisos de coses que ha de fer, estan aquí, està seleccionada. Baixes cap a baix. Pots anar a la pestanya de treball de classe, que després hi anirem, passes, i podríem anar a la pestanya de persones. Si seguim baixant... Què? No, sí, era això. Si seguim baixant, veurem el que hi ha en aquest mur, que són els avisos que ha posat la profe, i els veiem com enllaços, és a dir, pots fer una ullada general. Per exemple, primera tasca, la revolució industrial, venciment divendres. Baixes, mostra els treballs. Hi ha un apartat on aniríem en aquesta tasca concreta i podríem veure les coses. Baixa una altra. Hi ha una altra tasca que diu... Una altra tasca, comentari. Baixes una altra. Revolució francesa. Baixes. Comentari de text. Baixa. Vale? Aquest és un material. És a dir, segurament són coses que ja han passat, perquè és tot el que heu anat fent. D'acord? Sí. Aleshores, anem, per exemple, a entrar a... Espera, fes escape. I ara estem... A veure, fes un tabulador. Comentari de text. És a dir, això és la tasca... Anem, tira cap amunt. Shift. Ves tirant cap amunt, ves tirant enrere. No tant. Ves endavant. No corris, Fes una altra. Aquí. És a dir, abans no hi ha totes les tasques, sempre hi ha el quadre d'edició que et de dir comparteix alguna cosa amb la classe. Aquí podries fer intro, per exemple, fes intro, no ho enviarem, I, per exemple,
si ella us digués que opinéssiu, ella o un altre profe, sobre alguna feina, vale? Això pot ser un mur, tu teclejaries aquí, hola, jo penso que... Escriu. Bueno, però no ho enviarem. No. No ho enviarem, no pateixis. Hola, jo penso que... Vale? I aleshores tu escriuries aquí, vale? Fes tabulador. Ara imagina't que aquí en l'afegeix li fem un intro per adjuntar un document, fes intro. Llavors, pots enviar alguna cosa de Google Drive, baixes, un enllaç, vale? Un fitxer del teu ordinador o alguna cosa de YouTube. Imagina't que aquest mur te'l fan fer servir per opinar sobre alguna cosa i és com un diàleg entre vosaltres, els de l'assignatura, podria ser, vale? Llavors, tu podries fer aquí intros i d'això. Anem a afegir un fitxer, per exemple, perquè vegis com la... Vale, fem intro aquí, a fitxer. Aquí seria fet... Taula. Vale? És que te l'ha saltat, eh? Bueno, el que posa browse botón. Vens fins a browse botón. Un altre? Quin? Browse botón. Vinga, intro. I ara, per exemple, fes tabulador i aniríem a buscar dins de documentos alguna cosa. Perquè vegis com va. A veure, tira... Vale. A veure, documentos... O, bueno, el que vulguis, on tinguis alguna cosa és perquè facis la prova. Això mateix, el modernisme mateix. Vale, i ara diu no seleccionado, fes una fletxa per seleccionar-lo o alguna cosa. Vale, doncs vinga, tabulador, fins a abrir. Vale, ara fes intro. Intro. Vale? Vale. Llavors, tu pots escriure el que penses, afegir alguna cosa, vale? I ara fes tabulador, cancela, ara ho cancel·larem però no ho facis encara, tabulador, publica. Vale? Tu li donaries a publicar i aquest missatge es publicaria, és com si fos un foro, vale? Que si alguna assignatura ho fessin servir per parlar, seria l'opció, vale? I fins i tot pots afegir-hi coses. Tira un shift tabulador enrere i fem cancel·la. Vale, intro cancel·la. L'he fet, L'has fet? Sí. Espera't, perquè... Jo diria que se te n'ha anat, Ara, fes tabulador. Fes tabulador fins a cancel·la novament. No. Shift tabulador enrere. Aquí, a cancel·la. No li va, el cancel·la. No. No va el cancel·la. A veure, fes un tabulador endavant. Vale, shift tabulador. Tira un enrere. Vale, ara fem un tabulador endavant i et quedes a cancel·la. I ara fes barra espai. Vale, doncs no pots cancel·lar-ho, però publicar sí, Ja t'ho cancel·lo jo amb el ratolí. No, ostres. Ània, li has de fer tu. Vale. No, li faig jo que tinc remoto. Vale.
Ja està cancel·lat, ¿vale? Vale. És a dir, bueno, el cancel·lar aquest no era massa accessible, però el publicar sí perquè ho he provat, Vale, llavors, ara, per exemple, anem a la pestanya aquesta de treball de classe, vale? Anem a fer la tasca, com si diguéssim. La tasca podríem fer entrant per aquí i et situes a la tasca, vale? Fent l'insertar F7 i fent intro a la tasca, o també hi pots anar per treball de classe, que allà estaran totes, vale? Bueno, fem, si de cas, un tabulador i fem-ho des d'aquí, amb la tasca. No, tabulador, l'altre. Ara hi he entrat, Li he fet enter abans per entrar, però... Vale, un altre enrere. I aquí, si fas intro, no t'entra? No, doncs vale, doncs fem-ho diferent. Fes insertar F7. Baixes. Vale. Amb això hem entrat a la tasca, vale? I ara anem a llegir en què consisteix aquesta tasca, vale? Una revolució industrial. Opcions a la tienda 12 de 9, 100 punts. També podem fer-ho amb A15 de raonar. Afegir o utilitzar el llibre de text. Pàgines 2.50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 60, 61, obrir parèntesis i dues diapositives que tenen tancar parèntesis. Vale. Bé, et diu el nom de la tasca, vale? Quan val, quan és la data de venciment i què us demana, vale? Llavors, fletxa de cursor baix. Comentaris de la classe. Afegiu un comentari de la classe. Vale. No, això és... Comentaris de la classe és sobre aquesta tasca podries afegir alguna cosa i dir jo no sé què, no sé quantos, o no entenc si és que, per exemple, és com un foro, però de la classe referida a aquesta tasca, sí? Vale. I també funciona igual, tu tecleges i després faríem tabulador a publicar, val? Fletxa de cursor baix. Alto. Vale. Ara, el teu treball és anem a entregar la tasca, vale? Fletxa de cursor baix. Una. Assignat vol dir que has de fer-la. Fletxa de cursor baix. Vale. Afegeix o crea. Aquí, ara pujaríem el teu treball, vale? Per tant, fem intro. Vale. Aleshores, podria ser fitxer, un moment, fitxer és que tu vas al teu ordinador i pujaries, per exemple, el Word o el PowerPoint que haguessis fet, vale? Fletxa cap amunt. Un enllaç, perquè si et digués, jo què sé, enganxaries un enllaç, fletxa amunt. Aniries al teu Google Drive perquè representa que és una cosa que jo ja tinc en el meu Google Drive, vale? Fletxa cap a baix. Ves baixant. Baixant. Vale. Aquí és, el botó deia afegeix o crea. Vale? Afegeix és tot el que hem fet abans. I crea vol dir jo responc amb un document de docs. Vale? Vale. Baixa. Responc amb una presentació nova. Vale? O si féssim a baix, responc amb un full de càlcul. Vale? És a dir, anem a fer el de fitxer. Puja cap amb una fitxer i anem a pujar un fitxer. Intro. I és igual que abans. Fas tabulador fins al botó que diu Browse. Insereix fitxers en formulatori variat, filtre botó, per activar-lo, tanca el botó, insereix pestanya, penja pestanyes, control de pestanyes, browse botó, per activar-lo, vale. Browse botó, intro barra espai, mira, com que ja en tens aquí un munt, si vols fer shift tabulador enrere, potser en pots agafar un.
Para encender, ¿tú has visto que hay que hacer control al suprimir o en tu caso no? És un tabulador, que hi ha les carpetes. Vale, abans has pujat activitat 1, la que tu volis. Si vols aquesta, doncs ara seleccionem el fitxer, fem taula de fins a obrir. Vale, i ara fas intro. Ara l'està pujant. Vale? Si ara fas taulador, és a dir, sí, espera't, és a dir, tu pots pujar-lo, pujar-ne més d'un, fins i tot, depèn de com ho hagin configurat, però fins que tu no li dones el botó aquest entrega, no es fa l'entrega. Vale? Si tu t'oblides d'entregar, no consta com a entregat, d'acord? Vale. Llavors, fem taulador.